El jutge que instrueix el cas Palmarana, José Castro, ha desestimat el recurs de la defensa de Jaume Matas que s'inhibís sobre el cas de l'òpera. D'aquesta manera, l'expresident del govern haurà de comparèixer als jutjats d'instrucció i no al Tribunal Superior de Justícia de Balears com sol·licitava la seva defensa. Matas basava aquesta petició en el fet que el diputat Francesc Fiol també està imputat en el cas i que per la seva condició de forat li correspondria comparèixer a la màxima institució judicial de les Illes. Com a conseqüència, el magistrat manté les declaracions previstes per demà a l'expresident del govern.